Manresa ha iniciat aquest dimecres el curs escolar amb un nou centre públic, el primer al nucli històric de la ciutat i també el primer institut escola de la capital del Bages. És el nou Institut Escola Manresa, l'antiga Joviat, i és un dels instituts escola més gran en nombre d'alumnes de tot Catalunya. Fins al curs passat era un centre concertat i compta amb un miler d'alumnes entre infantil, primària i ESO. Un dels grans objectius de tot l'equip de l'escola és que aquest dimecres els i les alumnes del centre notessin els mínims canvis possibles, un fet que s'ha aconseguit. És com el principi del final d'un objectiu que teníem molt clar, que és que els alumnes, malgrat el canvi de titularitat, els únics canvis que notessin el dia que entressin per primera vegada el mes de setembre en aquest centre, els únics canvis fossin, òbviament, el canvi de nom de l'escola, els possibles canvis naturals que hi ha com a conseqüència de cada curs, perquè hi ha una cosa que no funciona, alguna cosa que has de retocar perquè s'ha de millorar, etc., i els derivats del canvi de titularitat del centre, no? I en aquest sentit, avui estem expectants perquè això que hem estat treballant durant tots aquests mesos perquè sigui així, ho veiem solidificat. Nosaltres pensem que efectivament és així, que els alumnes al final veuran el mateix projecte educatiu, veuran la mateixa gent, les mateixes cares, amb els mateixos serveis, etcètera, etcètera, no? I és que s'ha mantingut un 90% de la plantilla de docents i no docents, i també la gran majoria d'alumnes de l'antiga escola. Òbviament, a I3, que tots els alumnes són nous i que estem molt contents perquè hem pogut omplir, per tant, en aquest sentit, bé, vol dir que ha tingut una bona acceptació, però excepte els d'I3 i alguns també de primer d'ESO, perquè, òbviament, pel pas de sisè a primer d'ESO sempre generen unes places com a conseqüència de l'augment de ràtio del canvi d'etapa, val? I evidentment en comptagotes amb diferents cursos, però bàsicament el gruix òbviament són tots els alumnes i les alumnes que ja hi havia aquest centre el curs passat. El centre té un miler d'estudiants des d'I3 fins a quart d'ESO, amb tres línies per curs. Els alumnes es reparteixen en 27 grups d'infantil i primària i 12 d'ESO. El mes de novembre passat es va anunciar que l'escola Joviat passaria a formar part de la xarxa pública al curs 2023-2024 i s'ha convertit en la primera concertada més gran del país que fa el pas a la pública. El canvi de titularitat del centre no ha afectat els estudis de batxillerat ni els de formació professional, que segueixen sent privats i vinculats a la Fundació Joviat.